Primer de tot, convidar-vos a tots avui a la tarda a les 6 a la inauguració del Jardí Groc en memòria dels hostatges polítics que té l'estat espanyol. Vindrà una representació de les seves famílies, a més de la presidenta de l'Assemblea, Elisenda Paluzie, i s'inaugurarà una escultura en record d'aquestes persones i per demostrar que la ciutat és demòcrata i que està al seu costat i al costat de les llibertats. Dit això, entrem al tema. Avui, com he pogut comprovar, m'han passat, torno a ser notícia de OK Diario. Es veu que hi ha un periodista, un tal Nacho Dordal, que té bastanta obsessió. Jo aquesta persona crec que el títol de... Sí, cap al pla de dalt. El títol d'aquesta persona de periodisme em sembla que deu ser de la Universitat Juan Carlos I i deu ser un títol d'aquests com el de la Cifuentes. Deuen ser títols d'aquests que no et presentes i te'ls donen perquè potser pagues. És que les connexions de l'Eduardo Inda doncs són així com són. Jo sincerament, OK Diario, ja us ho he dit abans, si tinguéssiu ximpanzés, goril·les, orangutans, macacos, qualsevol tipus de simi, qualsevol primat escriuria notícies més veraces, qualsevol primat escriuria notícies més creïbles, més contrastades, que els vostres diaris, que els vostres periodistes, els vostres merda de periodistes, perquè és una merda de periodista, són així. Però és que a més, després tenim el feixisme de Facebook Espanya i Twitter Espanya. Resulta que us explico la situació. No, això no és trànsit, això és per vianants i per bicicletes. Us explico la situació. Rebo un missatge amenaçant. Denuncio aquest missatge a Facebook. Facebook s'ho mira i Facebook acaba dient: ostres, aquest missatge no vulnera cap llei, no vulnera cap de les nostres normatives. És a dir, una persona que t'envia una fotografia amb 4 bales no està vulnerant cap dret ni cap llei. Una persona que diu que t'han de rebentar la cara fins que plori sang pels ulls, aquesta persona no està vulnerant cap llei. Una persona que diu que t'han d'agafar en un grup i t'han de pallissar, aquesta persona no vulnera cap llei. Ara, tu agafes aquestes amenaces, les publiques, et prohibeixen publicar durant 30 dies perquè tu estàs vulnerant la normativa comunitària. Però quina merda de normativa comunitària té Facebook? Quina merda de normativa comunitària teniu? Facebook Espanya. Xarxes socials, és el que dic. Jo no sé fins a quin punt les mans del feixisme espanyol arriben. M'agradaria saber-ho, perquè realment... Jo crec que en Joseph Goebbels, de l'Alemanya nazi, estarien orgullosos de diaris com OK Diario, o estarien orgullosos de Facebook Espanya o de Twitter Espanya, del nivell de censura que han aconseguit. El que ells no van aconseguir durant el nazisme ho estan aconseguint els espanyols. Ja és la pura realitat. Després no volen que se'ls compari amb ells amb el feixisme, però és que resulta que, ja ho sabeu, el Partit Popular fundat per franquistes, els franquistes aliats als nazis, tot quadra. Envien divisiones azules i tota la seva porqueria, fan un mausoleu al Valle de los Caídos, amb esclaus republicans, igual que també van fer el pont de l'aigua de Girona, amb esclaus republicans. Però així és. Espanya té el govern que es mereix, Espanya té la gent que es mereix. Espanya és un país eminentment feixista, els seus mitjans de comunicació són eminentment feixistes. OK Diario. Bé, recordeu notícies d'OK Diario, només a títol que me'n recordi dues. Primera notícia, la d'aquell mosso que no van ser incapaç de retirar-ho. Aquell mosso que suposadament estava al capdavant de les comunicacions de l'1 d'octubre, que havia mort un any abans. I no van ser capaços de retirar aquesta notícia. Això és OK Diario. Una altra, els suposats capitells que havia d'instal·lar l'Ajuntament de Girona a la plaça Independència, recordant... Mira aquest és retrasat o bloquejat. Els suposats capitells que havia d'instal·lar l'Ajuntament de Girona, recordant l'1 d'octubre. Resulta que era una foto que havien tret de Sant Esteve de les Roures, però vaja. Així és OK Diario. Aquí tenen el nivell periodístic que tenen. Tenen el nivell periodístic que tenen i tenen el nivell de persones que tenen, perquè són així. No podrem fer res amb aquesta gent.
Premsa espanyola manipuladora. I sí, ho direm sempre, la premsa espanyola no serveix de res. Tret d'alguna excepció com el Público, és que penseu una cosa, és que fins i tot el Jueves o el Mundo Today són molt més seriosos que aquesta púrria, que aquests feixistes. Mira, os lo digo en castellano, que diario, a ver si publicas esto. Joseph Goebbels estaría orgulloso de vosotros y de periodistas como Nacho Dordal. Nacho Dordal, quiero ver tu título de periodismo, porque supongo que te lo habrán dado a Juan Carlos I, como el que le dieron a Cifuentes. Venga, publicad eso, majos. Ya que estáis aquí publicando noticias, sacando las cosas de contexto y mintiendo. Porque yo no he abogado por arrancar banderas de España. Estoy retando a los vuestros GDRs, a los que les hacéis reportajes, a que si tanto les molesta el amarillo, les recuerdo que la franja del medio de la bandera española tiene amarillo. O sea que si no os gusta, empezad recordando, mirad, voy amarillo. ¿Qué vendrá? ¿Vuestra policía? ¿Vuestra policía a quitarme esta camiseta? Aquí os espero. Aquí les espero, por llevar una camiseta. Torno al català, perquè ja sabem que aquesta gent d'aquí diari és una miqueta curteta, una miqueta limitadeta amb llengües. I clar, tot el que no els fiquis boi mastegat en castellà, ells t'ho agafen i t'ho manipulen. I segurament això també ho retallaran, però no m'importa. Res més. Premsa espanyola, manipuladora. Premsa espanyola, feixista. OK Diario, el diari Goebbels Diario. Estaria orgullós de vosaltres, el nazisme. Visca la República de Catalunya. Netegem els nostres carrers d'aquesta merda de premsa. No la llegirem. Esborrem-la, bloquegem-la. Quina llàstima no poder dominar internet per prohibir aquesta porqueria que van publicant sobre nosaltres. Perquè és el que hauríem de fer, la gent que crea odi, com ells, bloquejats tots. Visca la República de Catalunya.